avui és el dia de posar en valor, de celebrar i posar en valor la feina feta pel Servei Català de Trànsit, pel compromís, per l'excel·lència en la seva tasca i per com ha contribuït a millorar la mobilitat i la seguretat a les carreteres de Catalunya. I sobretot perquè continueu pensant en gran, perquè continueu posant-hi la màxima ambició de cuidar els ciutadans i ciutadanes de Catalunya com a conductors, com a passatgers també. Tenim un objectiu, segurament dels més nobles, que és aquest objectiu de baixar el 15% aquest any, el 2023, baixar el 50% al 30% i baixar fins a 0 víctimes a l'any 50. És un objectiu europeu, ens l'hem marcat i nosaltres hi estem compromesos. Ha estat i serà una prioritat del govern de Catalunya. El Servei Català de Trànsit congrega totes les disciplines de trànsit, l'enginyeria del trànsit, l'educació viària, la formació, la tecnologia del trànsit, la seguretat viària, el coneixement del territori. El Servei Català de Trànsit condensa diferents coneixements, però sobretot la saviesa d'aquests 25 anys que ens permet abordar un present molt complicat. I per tant hem de compartir tota aquesta ciència que tenim amb la ciutadania. I és perquè podem i ho sabem fer.